m'agradaria explicar per què aquest Ajuntament, la regidoria de Sanitat, se dirigeix a aquest Pla de Salut. D'una banda, el Pla de Salut al que s'adherim constitueix el punt de referència i el full de ruta que ha marcat el desenvolupament de les polítiques de salut, implica el compromís explícit que adquireix el govern valencià per impulsar i contribuir el desenvolupament de polítiques públiques saludables. El govern del Botànic ha prioritzat el benestar de les persones per sobre de tot, però també és cert que la salut ha de ser assumida com un objectiu compartit per tots els nivells de govern i considerada com un indicador comú del desenvolupament. De fet, la promoció de la salut no és responsabilitat exclusiva del sector sanitari i així és on entrem en joc nosaltres, els ajuntaments. A la regidoria de Sanitat, sense competències en matèria assistencial, ens hem posat a treballar en sintonia amb la Conselleria i el Ministeri per desenvolupar estratègies de promoció de la salut i hàbits saludables. Hem obert una unitat de prevenció de conductes addictives. Hem ofertat cursos i tallers sobre nutrició per a adults i menors. Hem ampliat la ruta sana i l'hem habilitada per a malalts cardíacs i pulmonars. Hem establert vincles de col·laboració amb entitats com ara Manos i Vida, l'Institut Valencià del Cor o Pit i Prou. A més, hem escoltat les associacions de malalts i malaltes en les seues reivindicacions i necessitats. Ara ens sumem a este pla, al quart Pla de Salut, per seguir construint des de la municipalitat un entorn on fomentar una millor qualitat de vida per als nostres veïns i veïnes. L'entrada, l'adhesió al quart Pla de Salut ens suposarà la possibilitat de realitzar tallers d'educació sexual en grups i adreçats a grups en risc d'exclusió social amb col·laboració amb la regidoria de benestar social. Per tant, creguem que estem en la bona línia, hem de seguir treballant en la prevenció, en la millora de la qualitat de vida dels nostres veïns i veïnes i amb la col·laboració i seguint els criteris que està marcant la nostra conselleria.